De la mateixa manera que el govern ens ha promès un mes d'agost, divendres de dolor, un dia sí i un altre també, amb noves retallades, jo crec que nosaltres hem de fer aquesta resposta diària, permanent, a totes aquestes agressions que estem rebent per part del govern amb les seves polítiques de retallada, de prestació de serveis, de retallada per el que fa referència a les despeses socials. I això avui doncs ho hem volgut traslladar a l'aeroport de Barcelona, des d'una doble perspectiva. D'una banda, que els turistes que venen a casa nostra dels països europeus sàpiguen, coneguin de manera directa quina és l'opinió que tenim les organitzacions sindicals en relació al moment que estem vivint. I és bo que ho sàpiguen, és bo que sàpiguen que totes aquestes polítiques d'austeritat que estan fomentant des d'alguns països de la Unió Europea no van a favor dels ciutadans i les ciutadanes d'aquests països de la Unió Europea, sinó que van a favor d'uns pocs d'aquests països de la Unió Europea. No es van a favor dels alemanys, sinó que van a favor dels bancs alemanys. I és en aquest sentit, en el sentit que jo crec que hem de fer un esforç d'explicació, sobretot perquè siguin conscients que aquest és un camí, i aquesta és la segona reflexió que volia fer, que amb el que ells entraran si continuem en una situació com aquesta. I entraran els centroeuropeus i entraran els del nord d'Europa. Perquè el mateix argument que s'utilitza avui per dir-nos que nosaltres no som competitius serà el que s'utilitzarà demà amb ells per dir-los que no són competitius. El mateix argument que s'utilitza al nostre país per rebaixar els salaris l'utilitzaran demà amb ells per rebaixar els seus salaris i les seves condicions de treball i de benestar. Per això jo crec que arriba l'hora de fer un gran bloc al si de la Unió Europea. Potser podria ser més gran fins i tot, però al si de la Unió Europea, per tal d'aturar aquestes reformes que empobreixen Europa, que arruïnen el nostre país en aquests moments, que estan arruïnant Itàlia, que han arruïnat Portugal, que han arruïnat Grècia o Irlanda, i que jo crec que només amb una acció decidida del conjunt dels ciutadans de la Unió Europea la podem aturar.